Dualitat és el nom de l'últim treball del grup de música Barraca Band. El disc s'ha pogut escoltar durant la presentació en format concert vermut a B8. Els temes que van néixer durant la pandèmia i que per fi veuen la llum després d'una maqueta casolana han comptat amb la participació de molts artistes del territori. Este disc per a mi és molt especial perquè és un disc en el que quasi s'ha fet des de casa, se pot dir. A la pandèmia se va gravar tot el disc en maqueta a casa i després pensava que, que estava prou bé per a poder anar a un estudi i podeu perdre una mica més de temps en els temes. I la veritat és que he d'agrair molt a tota la gent que ha participat perquè hi ha 16 de 7 de 8 músics dins de la gravació, cada un aportant el seu instrument i la seva forma de veure una mica els temes. Des de Barraca Band continuen apostant pel format físic, encara que no rebutgen les plataformes digitals. Les plataformes i tal està molt bé, de fet el disc està a les plataformes, o sigui, per escoltar no tens que tindre el CD, si no vols, vull dir, a les plataformes està, però, clar, és la forma física, és com el document que demostra que has fet alguna cosa físic. L'altre existeix, evidentment, i està, i segurament que s'escolta més que un CD, però per al músic el fet de tindre alguna cosa físic crec que és molt important i, és una menuda inversió més, però, és el fet de tindre-ho en físic, que és algo que al qui ho fa aporta molt, la veritat. Este no serà l'únic concert del grup i és que Barraca Band es deixarà veure, entre d'altres dates i llocs, a Torredarques, concretament el dissabte 12 de juliol durant el Matarranya Íntim. En principi tenim un pensat per al Matarranya Íntim d'est any, la nit de dissabte. Després tenim al mes de setembre un al Mas de les Mates, on anem una mica més a lluny. I suposo que, tipus el que hem fet avui, aquest estiu podrem fer per els diversos puestos de la comarca, alguna piscina també tenim. O sigui que per allí ens criden, procurarem estar allí. Dualitat és un disc amb 9 cançons, una d'elles en català. Un treball que demostra que el Matarranya té molt de ritme, i és que ni grups ni esdeveniments musicals escassegen al territori. Tots ells amb gran assistència de públic.